Hola, bona tarda. Com us ha dit en Guillermo ja a la presentació, s'ha cregut convenient de fer un monogràfic del nou mòdul del QUAP, tot i que aquest mòdul està actiu des del primer trimestre del 2013. Es va fer ja formació específica pels professionals de l'acut i també pels professionals que fan guàrdies d'atenció continuada, però avui amb aquest monogràfic pues, ens acernots. La idea és de que serveixi pels professionals que ja l'esteu utilitzant de repàs i pels professionals de nova incorporació pues, que tinguin una eina formativa de com funciona. Aquesta presentació l'hem estructurat en quatre parts. La primera explicarem com s'hi accedeix i llavors hem fet dos exemples i la última part que és d'altres opcions que hi ha en aquest nou mòdul. Pues comencem i explicarem doncs com s'accedeix a aquest mòdul. Pels professionals que són propis de l'acut, la gent a mòdul és directa, però per la resta de professionals que sou dels equips i que feu guàrdies d'atenció continuada, per accedir a l'agenda heu d'anar a l'opció d'altres, preferències de connexió, o bé per la icona de la lupa. Quan clicant us sortirà aquesta pantalla on tenim el centre que haurem de canviar i l'àmbit. En aquí al centre hi ha dues fletxes. La fletxa blava són els centres que té accés pel seu lloc de treball al professional i la fletxa vermella és l'accés als PACs o als QUAPs del territori on està treballant el professional. Llavors haurem de canviar el centre i l'àmbit. Clicarem la fletxa vermella i tindrem opció als PACs que té el professional en el seu territori. Escollirem el PAC on anem a fer la guàrdia, el clicarem, farem acceptar, llavors haurem de triar el metge o l'infermera de l'acut i ho seleccionarem, ho acceptarem i ja haurem fet el canvi de centre, llavors aquí ens surt ja el PAC Mataró. A l'àmbit de treball ja també l'hem canviat, llavors ho guardarem i ja tindrem accés a les agendes del nou mòdul. En aquest nou mòdul tenim tres agendes predefinides per tots els PACs i n'hi ha una altra que és opcional que ja us explicaré al final. Les agendes que tots tenim són la PR100, que és l'agenda d'infermeria de visites programades en el centre, pels diumenges i festius i que són per les cures i els injectables programats. La PR-DOM, que és l'agenda dels domicilis programats d'infermeria, també pels diumenges i festius, on s'hi té accés remot des dels equips per programar-hi els domicilis, i l'agenda URCEN, que és l'agenda de treball de la guàrdia, és l'agenda única tant pel metge com per l'infermera. Llavors seleccionarem l'agenda que hem de treballar i acceptarem. I també dius que aquí falta una agenda, que és l'agenda URDOM, que en aquesta agenda hi té accés en els territoris on atenen l'atenció domiciliària centralitzada i que tenen un professional que només fa domicilis, tenen aquesta agenda activa. En el nostre territori, com que no és el cas i no ho tenim, per això no ens hi surt. Llavors triaríem l'agenda amb la que anem a treballar, que en aquest cas, com que comencem la guàrdia, és l'agenda URCEN, acceptaríem i ja tindríem accés a l'agenda. Llavors aquí tenim les visites totals o les parcials. Val? I ara, com us he dit al principi, exposem dos exemples. Partim l'exemple 1, que és la visita compartida del metge i l'infermera des d'un PAC on té infermeria, valora i fa el triatge,
I l'exemple 2 és la visita d'infermeria que resol ella. Començarem pel primer exemple. Ens trobarem aquí que tenim un pacient inserit. Llavors, amb aquest nou mòdul tenim l'opció de nou, o sigui, afegit, que en el mòdul antic no teníem, que era que veiem els comentaris que fan els zeladors, i ara a la majoria de PACs el zelador, a la que insereix la visita, ja posa el comentari del motiu de la visita. Tenim la icona que podem ubicar el pacient, en el box on el tenim, o la sala d'espera on està ubicat, i la icona, que també és nova, del triatge. Començarem per la ubicació, o sigui, cridarem a la persona que anem a atendre i la ubicarem. Cada PAC i QAP té les ubicacions reals de les que disposa. Escollirem el box a on l'estem atenent, el seleccionarem i ens quedarà aquí marcat el box. Això per què ens serveix? Doncs perquè la resta de professionals que estan treballant en el PAC saben que aquest malalt està ubicat en un box i que se l'està atenent. Llavors, infermeria, com que l'està valorant i va fer el triatge, entrarà a l'informe d'urgències, clicarà la icona de nou informe i ja tenim accés al nou model de l'informe d'urgències. En aquí hem seleccionat la part de dalt, on hi ha les dades del dia que se l'està atenent, l'hora que ha entrat en el servei i l'hora d'assistència. A vegades, sobretot els que ja utilitzeu aquest mòdul, ja sabreu que hi ha discrepàncies amb horaris i que quan això passa no ens permet avançar ni seguir registrant ni escrivint res en l'informe. Si algun dia ens hi trobem en això, es va fer un requeriment i ara ja ens permet modificar les hores d'assistència, clicant tant sigui a l'hora de l'entrada de l'avís com de l'assistència, clicant a sobre podem canviar l'hora i actualitzar-la. Llavors, el primer apartat que hem de marcar és el motiu de visita, si és una malaltia comuna, si és laboral, si és escolar, si és altres o si és un accident. Sobretot en els laborals i els accidents, marcar i no registrar que és malaltia comuna. Llavors, el tipus de visita ja ens ve predefinida per si és per l'agenda, o sigui, les consultes en el centre ja ens surt predefinit com a tal i a l'agenda de domicilis també ho trobarem. I llavors, atès per al metge o l'infermera, cada vegada que el professional, ja sigui amb el password d'infermer o de metge, i accedeix a l'informe, automàticament ja ens queda clicat. I aquí, a la part de la dreta, tenim dues icones que són l'accés a les guies terapèutiques de l'ECAP o l'accés a urgències, que és per activar els codis. Si no hi ha cap codi, ja queda preseleccionat i queda activat que no s'ha activat cap codi. En els casos que tinguem un ictus o un infart i activem el codi ictus i l'infart, s'ha de registrar aquí. Llavors, ho clicaríem, ho guardaríem i ja quedaria registrat. L'altre apartat, com que hem dit que infermeria està valorant i està fent el triatge, apuntaria aquí perquè l'informe és únic tant per metge com per infermera, posaríem valoració d'infermeria o infermeria per separar també una miqueta el que cada professional escriu, tot i que legalment cada cop que s'entra l'informe el professional queda registrat amb el seu login la part que escriu. Però bueno, si ho volem que quedi més separat i ara que estem fent la valoració, posaríem valoració d'infermeria amb el motiu de consulta pel qual ha vingut i l'estem detenent. Llavors també tenim l'apartat aquest d'antecedents patològics a on podem afegir si té al·lèrgies o la medicació que està prenent o els problemes de salut rellevants que quedem que volem que quedin constància per a aquesta visita,
podem marcar seleccionant o desclicant el que ens interessa. Un cop ho tenim marcat, acceptaríem i ja ens quedaria registrat a l'informe. I llavors ja tenim el motiu de visita i ens quedaria la part de l'exploració d'infermeria. Miraríem les constants que es creguin convenients pel problema que estem atenent i un cop fet ho registraríem en aquesta pantalla de registre de valors que un cop clicaríem la icona per nova i un cop fet i registrat ens canvia de color la icona, passa a verd i això ens indica que tenim valors registrats. També us haig de dir que les constants i els registres que aquí es registren passen al full de monitoratge. Un cop tenim això fet, ho guardaríem. És important guardar tota la informació perquè si no es guarda i sortim sense guardar, se'ns esborraria. Doncs guardaríem i sortiríem. I ara ja tindríem el motiu de la visita, la primera exploració i ja podríem passar a fer el triatge. L'opció de fer el triatge ens permet en els llocs que s'està fent que les persones s'atenen per la gravetat i no per l'hora d'arribada. Llavors, per fer el triatge, com es fa? Clicaríem la icona aquesta de triatge, ens sortiria aquí els 5 nivells de gravetat, però abans de clicar el nivell hauríem de posar el problema de salut pel qual ha vingut. Clicaríem la fletxa aquesta, ens sortiria els problemes de salut i tenim l'opció el buscador ràpid. En aquí, ficant una paraula curta, ja ens busca l'opció que hem triat, que en aquest cas seria dolor agut. L'escolliríem, el guardaríem i ja tindríem aquí el problema de salut pel qual ha vingut. Si no fem aquest pas primer, no ens deixarà clicar la gravetat. Llavors, ja un cop tenim el problema de salut, clicaríem el nivell de gravetat i ja tindríem el triatge fet. Llavors, aquest pacient, si sortís a la sala d'espera en espera de que el metge seguís la visita, podríem canviar la ubicació del box i posar sala d'espera, o si el metge ja segueix la visita a continuació, canviaríem la ubicació o no, depenent del lloc. I ara ja tindríem el triatge fet. Aquí amb la numeració, amb el nivell de gravetat, el problema de salut i el professional que l'ha atès. El següent pas ja seria la visita mèdica. El metge seguiria amb l'exploració. Llavors també amb l'orientació diagnòstica, amb el pla terapèutic. Aquí baix tenim les icones de la prescripció i dels problemes de salut també, per si es vol consultar algú més. Tenim un requeriment fet per tal de que se'ns afegeixi aquí la icona del seguiment clínic, perquè no hi tenim opció i cada vegada que volem consultar el curs clínic hem de sortir de l'informe. Un cop ja, no, el metge ha acabat amb l'exploració, el diagnòstic, el pla terapèutic, o si creu convenient i hi ha alguna ordre exprés de tractament, ho faria des d'aquesta icona. O sigui, faria la ordre de tractament, marcaria, no, si s'ha de ficar medicació, si s'ha de fer un electro, si cal fer nebulitzacions, doncs, bueno, el procediment que calgui, l'ordre de tractament exprés, la faria per aquí, ho guardaria, acabaria la seva part de l'informe, el pla terapèutic. Llavors, l'apartat aquest d'aquí sota és on te queda la prescripció, però això no es veu fins que es tanca l'informe. I llavors es posaria, doncs, si es deriva amb algun altre recurs, a l'hospital o alguna cosa, si calgués,
o el metge de capçalera, o que no cal ningú seguiment, o si es deriva a la mútua perquè és un laboral, o s'ha de fer el comunicat al jutjat. Llavors, si fos el cas, en aquí també s'ha incorporat que l'antic mòdul no hi era, que era les altes administratives o les evasions. Llavors, ho registraríem, es guardaria i ja el metge ja hauria acabat la seva visita i infermeria veuria a l'agenda que té un tractament per aplicar, que és aquesta part d'aquí taronja. Les dues icones primeres són pels QAPs, allà on hi ha, quan sol·liciten radiografies, o sigui, aquestes dues caselles en els PACs no utilitzem, només aquest altres, que és per la medicació. Llavors, infermeria hi entraria, entraria a proves, marcaria conforme a fets la prescripció que s'ha pautat, i també en l'apartat de procediments també podria marcar el procediment que s'hagi fet. Llavors, aquí us hem subratllat la part de la vacuna antitetànica perquè des d'aquí es té accés a les vacunes, al mòdul de vacunes. Llavors, tant sigui per mirar, consultar si cal la vacuna del tètanus, si la té posada o no, i si s'ha de registrar, és fer-ho com es fa habitualment del mòdul. Si fos el cas que es posés alguna vacuna, faríem el registre en el mòdul específic, però al sortir quedaria aquí marcat amb una creu indicant que alguna vacuna s'ha administrat. Guardaria i quedaria també l'apartat del procediment, la icona en verd, que vol dir que hi ha algun registre. Ho guardaríem tot i ja tancaríem l'informe. Aquí hem subratllat l'apartat, la icona de visualitzar, perquè si algun cop hem de fer imprimir l'informe, s'ha de fer per aquí. Clicaríem visualitzar i llavors aniríem a la icona per imprimir. Val? Llavors, un cop ja fet això, estàs remarcat en vermell, i aquesta part tots sabeu als llocs que he anat fent formació i que em coneixeu, que és una part que insistim molt, que tots els informes d'urgència han de quedar tancats. Per què? Primera, si no es tanquen, aquesta informació no s'aboca al seguiment clínic. Llavors, al tancar, s'aboca directament al seguiment clínic. Els professionals que tenen assignat en aquest malalt, l'endemà se'ls hi activa un avís i veuen que han estat amb un PAC o amb un QAP, i aquest informe també passa a la història compartida. Llavors, com sabem que l'informe està tancat? Primera, perquè hem guardat i hem tancat, però si estem en aquesta pantalla i tenim dubtes, és que tots els espais estiguin emplenats, o sigui, ha de constar a l'hora de sortida. Aquí baix s'ha encerclat aquesta perquè veieu un exemple d'un informe que no estaria tancat. Llavors, aquest informe conté informació clínica que està aquí, però que en el seguiment clínic no es visualitza perquè no s'ha tancat i no s'ha abocat. Val? Llavors, també un cop ja han fet l'ordre express a l'agenda, també se'ns ha passat del color que teníem abans taronja al verd, i vol dir que ja està fet. Val? I aquest és el primer exemple. Ara la Gemma us explicarà l'exemple 2, que és una visita que fa infermeria i que la resol. Hola a tots. Ara farem el segon exemple, com ha dit la Montse, que és una visita que resol sola infermeria, que no deriva al metge. Vale? Llavors, una cosa important de dir-vos és que quan el pacient ens l'insereixen en l'agenda, el seu nom sempre està en vermell. Vale? Que el nom estigui
estigui en vermell vol dir que aquell professional encara no ha sigut visitat. ¿Vale? Llavors, o ha sigut visitat o l'ha vist només en infermeria. ¿Vale? En aquest cas, no ha sigut visitat. Vale, llavors, com ja veieu, aquest pacient ve per una anticoncepció d'emergència. Llavors, el que té que fer infermeria és clicar directament les ulleres de visita espontània. Val? És important això perquè si nosaltres cliquem primer l'entrada d'accés directament al full del QAP, no se'ns passaria bé la informació. Vale? Ara ho veureu. Doncs com he dit, primer tenim que clicar a les ulleres de visita espontània, prèviament haver ubicat el pacient al lloc on el box on és atès, vale? I un cop ja cliquem les ulleres, ara sí, fem com quan fem el triatge en els ambulatoris. Obrim un nou informe, ompliríem pues, el motiu de la consulta d'atenció de anticoncepció d'emergència, l'anàmnesis, el diagnòstic, el pla, vale? I un cop sortim, el que no hem de fer és transportar la informació com ho fem habitualment. Per què? Perquè si la transportem la informació, el que farem serà duplicar-la en el seguiment clínic. Vale? Perquè el que tenim que fer sempre en el QAP és fer un informe del QAP i no cal transportar la informació aquí. Vale? Llavors sortiríem sense transportar la informació i llavors el que sí que faríem primer és fer el triatge, a dir el motiu de la consulta d'aquest pacient. Vale? En aquest cas, doncs, clicaríem el quadradet de triatge i com us ha explicat la Montse, primer ficaríem el problema de salut per al qual ha vingut i un cop el posem, clicaríem la gravetat. Vale? En aquest cas 5 perquè una contracepció d'emergència no és res urgent. Vale? Llavors, un cop ja seleccionem el 5, fixeu-vos sempre que jo ja he atès aquest pacient, però aquest pacient segueix sortint en vermell, vale? Perquè és un pacient que està fent infermeria de moment, i llavors entraria ara sí l'accés de l'informe. Vale? Quan jo entro a l'accés de l'informe i clico nou informe, què passa? Que se'm traspassa tota la informació de la visita que jo he registrat en el registre de la visita espontània. Com us he dit abans, si primer obriu l'informe i després, o si feu el procés inrevés, és a dir, primer obriu l'informe i després aneu a les visites espontànies a escriure-ho, no us passarà automàticament. Llavors el que haureu de fer és tancar l'informe que s'ha obert, que no ha traspassat res, i tornar-lo a obrir perquè se us traspassi. L'important sempre és primer les ulleres, bueno, les visites espontànies, i un cop està omplert, llavors obrir l'informe d'urgències perquè es traspassi, mai al revés, perquè si no, no es traspassarà. Com ha dit la Montse, s'ha de ficar el motiu de la consulta, en aquest cas seria altres, vale? I en aquí podríem clicar els procediments. Vale? El procediment és aquelles tasques que fa infermeria dintre de la consulta. En aquest cas, doncs, administraríem un fàrmac via oral i faríem educació sanitària. Vale? Que és diferent a procediments, com has explicat la Montse, que això vindria derivat doncs, una tasca del metge que l'ha valorat. Vale? Llavors, si cliquem a pla, vale? Aquí també s'ha traspassat automàticament tot el que hem fet, val? Però sempre abans de tancar un informe sempre ens demanarà quina és la situació de l'alta, el motiu, si no cap seguiment, si de funció, si s'ha enviat, aquest pacient o especialista, si cal un seguiment per part del metge de capçalera. Això sempre ho tenim que escriure abans de tancar l'informe, perquè si no, no ens els deixa tancar. Vale? Llavors, un cop ja ho hem emplenat tot això, doncs el que faríem seria guardar i tancar informe. Vale? I com comproveu aquí, l'informe està tancat perquè totes les columnes hi ha un registre, sobretot el d'horari de sortida. Vale? Llavors, com que és una visita, torno a insistir, que només ha fet infermeria, segueix sortint de color vermell, però aquest pacient no es pot quedar de color vermell. Vale? L'hem de
que aquest pacient ha estat atès, per tant, ha de canviar a color negre. Com canvia de color negre? Canvia de color negre si aquell pacient, en aquest cas, el tinguessin canviar al metge per qualsevol motiu, perquè no podem resoldre, perquè aquest pacient està sagnant o perquè té alguna contraindicació per donar l'anticoncepció o el que sigui, però si no té cap contraindicació i nosaltres ho resolem sols, ho hem d'indicar que ho hem resolt sol. Com es fa? Pues si tu cliques aquí al cantó de l'esquerra, on hi ha professionals assignats, aquí sortiria el nom de la infermera, vale? Que és l'única que l'ha atès, clicaríem en aquí, i en aquí sota hi ha abordatge propi d'infermeria. Vale? Llavors hauríem de clicar aquí. Si cliquem aquí, automàticament aquest pacient ja queda en negre, que vol dir que ja ha estat atès i ja ens queda aquí també marcat com a atès i fet i tancat informe. Vale? Vale. Altres coses que us volíem explicar és que a vegades, doncs, moltes vegades ens passa que escrivim coses, sobretot en el qual es tanca informe i un cop tancat informe, aquest informe ja no es pot retocar, no pots canviar res. Llavors, què passa? Si hi ha hagut algun error en l'informe que vulguis modificar, l'única manera que es pot fer és duplicar aquest informe. Val? Llavors, clicaríem aquí on fica duplicar informe, duplicar l'informe actual vol continuar, li diem que acceptar, vale? I en aquí veus, pues, ens havíem equivocat, el que faríem seria modificar aquest no, posar el que realment és i un altre cop guardar i tancar informe. Vale? Pel que hem fet és fer un informe nou. Vale? Llavors, si aquest és el correcte, el que hauríem de fer, no, perdona, el de dalt és el correcte, que és l'hora més antiga, doncs llavors el que hauríem de fer és tancar, eliminar l'informe que hi ha la registre erroni, que no està correctament. El que no podem fer és deixar dos informes d'una mateixa visita. Llavors el que està malament s'ha de tancar. Com es fa? Doncs et poses a sobre i tanques l'informe. Llavors quan el tanquem, si us fixeu, en aquí al cantó queda un quadradet vermell, que si tu no has duplicat informe no et queda. Per què queda aquest quadradet vermell? Perquè si tu cliques pots accedir a l'informe que s'ha esborrat. Vale? És una manera que queda registrat quan algun informe es modifica per qualsevol motiu. Sempre queda registrat l'anterior, però el que no podem deixar són dos informes. Vale? Diríem que sí, s'anul·la l'informe antic i ja queda el correcte. Vale? Llavors, per poder sortir d'aquí, hem de clicar d'aquest mòdul, hem de clicar a la sortida com sempre, i llavors et diu si vols sortir a la pantalla de QAPS. Doncs li dius que sí, i ja doncs, canviaríem les preferències de connexió per tornar al centre habitualment on tu estàs treballant. Vale? I ara la Montse s'explicarà una cosa de les delegacions d'infermeria. Ens queda ara aquest últim punt, que és que per tal de que infermeria pugui resoldre la demanda aguda tal i com es fan els equips, ha d'estar delegada. Per poder estar delegada, el metge li ha de donar la confiança i s'ha de fer en el moment en què tots dos estan connectats i estan treballant en el PAC. Com s'ha de fer? Doncs igual que es fa des de l'equip, anant a preferències de connexió i llavors clicar la icona de delegar infermeria. En aquest cas no està activa perquè era amb el meu password i és com a infermera no hi tenim opció. En aquí s'ha fet també un requeriment perquè quan els metges són els propis de l'acut poden delegar a les infermeres, tant les pròpies de l'acut com les que es fan guàrdies. Però quan són dos professionals dels equips, o sigui un metge de l'equip i una infermera de l'equip que fa guàrdies, hi ha problemes perquè es pugui fer la delegació. S'ha fet un requeriment i està dit. Esperem que es pugui resoldre. Una cosa que no hem dit i que els que l'utilitzeu al mòdul ja ho sabeu i és un greu inconvenient és que, clar, l'agenda és única pels dos professionals que atendran a la persona. Llavors, l'informe no es pot obrir alhora per tots dos.
Si l'informe s'obre tots dos alhora, no permet fer registre. Llavors, clar, quan l'atén l'infermera, el metge s'entén que no l'està atenent i l'informe ha d'estar tancat. I quan infermeria acaba i el passa al metge, també l'ha de tancar. Perquè si no, surt una icona que diu que no permet fer el registre. Llavors, bueno, això no ho havíem comentat i ja sabeu que és una part important i que ens hi trobem.